Estem a les aules de simulació de la FUB i avui estem portant a terme amb alguns alumnes nostres pues, alguns casos de simulació. Tenim tres aules d'alguna forma que entren en joc quan estem fent la simulació. Una és la pròpia aula on es porta a terme el cas i on tenim el nostre simulador i avui estem simulant un cas de cirurgia que els alumnes s'han preparat i tenen que anar desenvolupant les diferents competències que se'ls demana. A dintre tenim una aula de control on ens trobem el professorat i que estem controlant el simulador i també visualitzant com ho estan portant a terme els alumnes i gravant la situació. Mentre tenim una aula del costat a tots els alumnes que formen part d'aquest equip que estan visualitzant els seus companys i que posteriorment quan aquests finalitzin ens trobem tots, ens trobem els alumnes que han actuat, el professorat que ha estat allà mirant a l'alumne juntament amb els seus companys i portem a terme el que diem els debriefings, no? O, que són petites sessions bueno, que poden durar quasi mitja hora on es fa una reflexió del que ha fet l'alumne, on es fa una reflexió de com s'han vist, de com han actuat. I són molt interessants i molt enriquidores perquè el que fan és que l'alumne pot veure pels seus companys el que han vist, pot rebre el que el professor ha pogut observar i el que com a professional també li porta a portar. I també pot arribar pues, a fer aquesta reflexió de veure aquelles coses que ha portat bé, que són els seus punts forts, i veure aquelles coses que s'han de millorar, perquè simplement l'objectiu és aconseguir pues, realment que aconsegueixin pues, fer les actuacions correctes